El camí és aquest, el lloc de l'equip té que ser aquest, la imatge té que ser la mateixa, però estem on estem i lamentablement tenim ja un historial darrere, no? És a dir, no és el primer partit, sinó que ja portem nou i una miqueta és això, la sensació, no? De dir, ara tens moltes premures i, bueno, pues avui ha passat per aquí el líder de la classificació, no? I, bueno, a mi m'ha donat la imatge que l'equip ha merescut més i que hem fet tot l'humanament possible per tirar el partit endavant, no? Vull dir, penso que és un resultat, crec que injust, però és el que hi ha i és el que hem de pair, no? Crec que l'equip ha fet en cada moment el que se tenia que fer, intentar tindre la pilota amb els jugadors que hem jugat i després donar-li una altra marxa també i, bueno, pues, jo crec que al final tots són estímuls, no? I tots els estímuls que estem rebent sempre són negatius en aquest sentit, no? Sempre repeteixo que quasi no hem estat mai davant del marcador, l'altre dia vam estar que 3 minuts, no? És a dir, que la poca alegria que tenim se'ns va de vegades en un partit com el d'avui, no? No. L'estratègia sabíem perfectament que és un equip que té molta alçada, que executa molt bé. Vull dir, de fet, en la primera part han tret, crec que 8 o 9 corners i s'han defensat força bé, i a la segona part han tret 2 i han pentinat els dos. I, bueno, pues, això no és el problema. Vale, no, aquest no és el problema. El problema és que has tornat a perdre. I ho dèiem ahir, era imperdonable que l'equip no fes, i a més jo tenia l'absoluta certesa de que ho faria, eh? Vull dir que no tenia absolutament cap mena de dubte. Després està si és suficient o no això per guanyar el líder, un Hèrcules que saps que si se fica davant del marcador és difícil de contrarrestar, no? A més que cor pocs riscs i bueno, és un equip defensivament molt fort, no? Però torno a dir que jo sabia perfectament que l'equip faria el que tenia que fer i possiblement per això la sensació encara és més dolorosa, no? Tu entres dintre el vestidor i dius què és que el que hem fet malament. Crec que l'equip ha fet, ja t'he dit, amb molt més criteri que cap altre partit a casa, això està clar, però bueno, no has guanyat i no solament no has guanyat, sinó que has perdut, no? L'única via que crec que és aquesta. Com a mínim jo crec que l'equip ha encertat el que tenia que fer, però bueno, hem esperat a fer-lo per moltes raons que ja sabeu, i quan hem tingut les eines adequades per tot ho hem fet com en teníem que fer, no? A la primera part amb molt de control, amb Longàs, amb Seoane i amb Moran, i la segona part intentant obrir el camp al màxim amb Luna, amb Álvaro, amb l'explosivitat de l'Oi. Vull dir que és l'equip que tenim i la veritat que jo amb això davant dels meus jugadors no tinc cap pero a ficar, no? S'han buidat, han fet un treball increïble, però no ha sigut suficient, no? Sí, estic d'acord. Crec que la primera part ha sigut molt bona i la segona part, el cop dur del gol en contra, de ficar-te en contra aquí davant de l'Hèrcules, ens ha pesat, no? Vull dir, de fet, hem estat 10-15 minuts que no hem tingut ja la frescura i crec que l'equip ha tornat a reaccionar amb els canvis, no? Però aquells 10-15 minuts sí que han sigut una mica allò de dir, bueno, pues, baixar una mica el cap i dir una altra vegada tenim que remar contracorrent, no? Estic totalment d'acord. És a dir, crec que ara està començant a sortir tot el treball de l'equip i el que l'equip pot fer i la intencionalitat que té, però està clar que tenim un lastre de 8 jornades darrere i això pues, fa que ara estiguis cué i que comencis a fer càlculs i que comencis a ficar neguitós i que sobretot també de cara als jugadors una miqueta, pues bueno, és aquella sensació de dir no se pot resistir tant una victòria, no? És a dir, algun component també de mala sort que existir, no? Quan en 9 jornades no ets capaç de guanyar algun partit en algun moment no determinat, no? I avui, bueno, pues ha tornat a cebar-te en el cas de dir, bueno, pues és al revés, reps el pal i al final no pots ni empatar un partit que com a mínim mèrits per empatar l'equip ho havia fet i no tinc cap mena de dubte amb això, no? Però ja és lamentar-se i no ho vull fer, el que hem de pensar és que, bueno, que és un pas endarrere i bueno, ojalà que ens puguem recuperar el més aviat possible, però són pals que te van sumant, no? I ara tens que recuperar anímicament l'equip i no tens ni una setmana, no? Que el més normal és que com a mínim tinguessin 2 dies que s'oblidessin una mica, no? Dintre de 3 dies tenim que anar a Almeria i tenim un partit força exigent allà, no? Bueno, perquè davant tenim un equip que defensivament és molt, molt seriós, no? O sigui, jo tampoc he comptat tantes oportunitats de l'Hèrcules davant d'aquella pilota aturada, no? I davant de l'última pèrdua que hem tingut ja quan l'equip estava arriscant molt, no? I fins i tot a la primera part, vull dir que jo si recordo una oportunitat clara, recordo el remat de Powell i sobretot la de Fernando Morán, que no ha acabat en ocasió de gol, però en una situació pràcticament d'un contra un dintre l'àrea, no? És un equip que te dice generar molt poques accions en aquest sentit.
sentit, no? I ja ho sabíem i ho teníem clar, no? Que en aquest sentit, si s'amassaven el marcador encara seria més complicat de poder recuperar, no? Estem parlant de l'Hèrcules, vull dir que no estem parlant de qualsevol equip, estem parlant de l'Hèrcules, que és el líder i per alguna cosa, no? I que està guanyant quasi sempre 1-0, 0-1, 1-0, no? És a dir que en aquest sentit defensivament és la millor defensa de la segona divisió. No, jo no dic que hi hagi res que estigui influenciant negativament, el que influencia negativament és que la pilota vagi al pal i vagi fora. Perquè si algun dia va al pal i entra dintre, potser totes aquestes sensacions que tenim canviaran radicalment. Però de moment van al pal i se van fora. Vull dir, l'últim partit a casa va ser dos vegades al pal i les dues van anar fora, no? És a dir, que bueno, pues possiblement, torno a dir, que a l'esport hi ha un component que no se treballa, ¿vale? Que és una miqueta estar una mica afortunat, no? I torno a dir-te, encara que fos per estadística, en 9 jornades, algun dia haguessis tingut la situació de dir, te va al revés, no? I te avances al marcador. O sigui, nosaltres no som tan dolents per no anar mai davant del marcador, absolutament, no? Vull dir, hem fet més coses bones de les que tenim, però aquesta és una mica la sensació amb la que te quedes, no? I quan acaba el partit dius, una altra vegada, bueno, pues sí, una altra vegada, no? Ja està, em vaig a dormir pensant, una altra vegada has tingut aquest component, que sempre hi ha una mica de futbol, pues ara ho tenim tot d'esquenes, tot. Llavors, ojalà que puguin canviar aquesta dinàmica el més aviat possible. I això no s'entrena, és l'element que no s'entrena, no? I ja t'he dit, i sobre la pregunta en qüestió de dir, si no me sentia responsable, dic el principal responsable, perquè penso que hi ha hagut molt atenuants, però que tampoc en aquests moments ja ens tenim que recordar, perquè ara la situació és la que tenim, i torno a dir, a mi l'equip avui, aquest equip, amb totes aquestes peces, a mi m'ha agradat. I cada setmana aquest equip, amb els jugadors que aniran guanyant aquest ritme, perquè no han fet el treball que podien haver fet, pues estan millor. Això és suficient? Bueno, de moment encara no. Això és suficient per guanyar el líder de la categoria? No. No ha sigut suficient, no? Això se pot mantenir amb el temps? Esperem que se pugui mantenir aquesta intensitat, aquest treball, i que tot vagi millor, no? I afortunadament també mai te vindrà una altra vegada un equip que sigui primer, o si te ve, bueno, intentarem sortir d'aquestes situacions, però la veritat que el partit era força complicat i jo crec que l'equip ha donat la cara en tot moment, no? Cosa que potser fins ara pues, nos ha costat molt més, no? I ara és quan te fan molt més mal les derrotes contra les Palmes, contra el Huesca, no? Ara és quan realment mires cap endarrere i dius, amb aquest equip, amb aquesta situació, aquells punts segur que no s'haguessin escapat, no? Però mentre tingui l'opció, d'acord, jo lluitaré fins al final amb això, amb el recolzament que el tinc i que com a mínim s'ha manifestat, i si torno a dir com a mínim l'he tingut durant tota la setmana per preparar aquest partit, i després ara comença una altra setmana, no? I jo amb això ja no me vull ficar, però com a mínim les sensacions que jo he tingut de tot, de tothom, de tot l'entorn i de tothom del Nàstic i de fora del Nàstic ha sigut bo, que és el que un reclama sobretot per preparar bé un partit, no? En aquest sentit no hi ha cap mena d'excuses, no? I després el que va passar, o de les paraules que vaig manifestar abans del dia del Deportivo, torno a dir que aquella setmana la setmana també va acabar molt bé en aquest sentit, o sigui, no hi ha cap però en aquest sentit. Sí.